Molt bones, benvinguts un dia més aquí al territori de la bèstia de Krull. Avui parlarem de Old, la darrera pel·lícula de M. Night Shyamalan, que aquí s'ha estrenat amb el títol de Tiempo. Probablement es tracta de la millor pel·lícula que he vist en el que portem d'any. Una meravella, absolutament una meravella. És imprescindible veure aquesta pel·lícula. Després de veure tantes superproduccions que al final han resultat com a pel·lícules bastant mediocres, aquesta, que és una pel·lícula independent, petita, modesta, és absolutament una meravella cinematogràfica, a molts nivells, a moltíssims nivells. A veure, és una adaptació d'una novel·la gràfica, Castillo d'Arena, de Frederick Peters i Pierre Oscar Levy, que malauradament no he llegit. La meva intenció era llegir la novel·la gràfica abans de veure la pel·lícula, però les circumstàncies han fet que s'estrenés abans la pel·lícula. Al final he acabat començant la casa per la teulada. Tot i així, molta gent ja m'havia avançat de què anava la novel·la gràfica i és curiós perquè hi havia gent que es preguntava què aportaria Shyamalan més enllà de la història que ja narrava la novel·la gràfica. I pel que puc intuir, crec que Shyamalan fa una feina d'amplificació. Tinc la sensació que Shyamalan agafa l'obra prèvia i l'enriqueix. No només aportant una part d'història probablement nova i que li dona una resolució diferent i que pot ser més o menys interessant depenent del criteri de cada espectador. A mi particularment m'ha agradat molt la resolució que té, que simplement el que acaba fent és donant-li un sentit, arrodonint una miqueta una història que de per si és una tragèdia espectacular. És una pel·lícula que el que fa és parlar de l'existència humana. Llavors, quina tragèdia més gran hi ha que el fet de ser conscients de la nostra pròpia caducitat, no? Una tragèdia més gran que hi ha per l'ésser humà que ser conscient de que tard o d'hora envellirà i tard o d'hora morirem, és llei de vida, no? Llavors, és una pel·lícula que reflexiona sobre això, no? Sobre la vida. I, a part, sobre les diferents maneres d'enfocar aquest viatge cap a la mort, no? Jo crec que és evident que té reminiscències de moltíssimes obres prèvies. No sé per què a mi em fa pensar en Bergman. Probablement podríem escarbar i trobar algunes similituds, no sé si dir anímiques, una sèrie de similituds empàtiques amb part de l'obra de Bergman pel tema de l'existencialisme i de les relacions entre personatges i de com encarar la idea de la mort, de com encarar el fet que som éssers caducs. I bé, a part d'això, la premissa és fàcil. Jo el que sí que puc dir és que si no heu vist el trailer de la pel·lícula, probablement és millor que l'aneu a veure sense saber res. Bàsicament perquè hi ha una sèrie de factors detonants de la història que, si ben bé, tot i que no t'esgarraran el que és el disfrute del que acabaràs veient al final, si no ho saps, doncs potser li dona un punt a favor, no? El que t'emportis una sèrie de sorpreses a l'inici de la història. S'ha de dir que el tràiler ja et deixa clar de què va, què els hi passa als personatges. I un pensaria, ostres, és que ja m'estan fent un gran spoiler en el tràiler, quina gràcia té, no? Doncs la gràcia està en que Shyamalan s'ha jugat d'una manera amb el suspens, amb la intriga, amb què passarà, amb la situació que planteja. Llavors, que tu vagis una miqueta avançat els primers 20 minuts de pel·lícula perquè has vist el tràiler, doncs mira, t'esgarren una mica la sorpresa de què els hi passa als personatges a l'arribar a la platja on van a passar el dia, no? Però, clar, després ve la pel·lícula. I el més inquietant per l'espectador és veure com es van desenvolupant els esdeveniments en base a com van encarant els personatges aquella situació tan surrealista que estan experimentant, no? I això dona peu a una sèrie de situacions de terror existencial molt bèsties. O sigui, són molt impactants veure, et crea una angoixa que poques vegades hi ha gent capaç de transmetre-les amb una pel·lícula.
sense deixar de banda una poètica narrativa, uns moviments de càmera, la realització és impecable. Sí que algú podria pensar, i això ja també és una qüestió de gustos, hi ha pel·lícules en les que la càmera està més present i pel·lícules en les que la càmera és més invisible. Un no és tan conscient. Hi ha realitzadors que forcen tant la narrativa, els moviments de la càmera, que tu com a espectador reconeixes que t'estan portant de la mà, que t'estan guiant. Hi ha gent que això li agrada, hi ha gent que això no ho suporta perquè els treu completament de la pel·lícula. I també pot passar que de vegades, depenent de quin tipus de pel·lícula estiguem veient, doncs aquests recursos tan explícits a l'hora de narrar la història i de fer-se tan evident, la mecànica narrativa, doncs o a vegades pot funcionar i a vegades no tant, no? En aquest cas, a mi particularment no em treu, sinó que és una eina que em fa encara gaudir més, perquè estic entenent el llenguatge, estic entenent el que està fent el realitzador. I forma part d'aquella mirada inquietant. És a dir, et converteix la càmera en un voyeur immiscuit, converteix la càmera en un personatge més i fa que aquest personatge, que ets tu en realitat com a espectador, estigui vivint allà a la platja amb ells. I això té un punt de perversió, no? Perquè l'espectador és com si formés part d'aquell viatge, però al mateix temps és aliè a la situació, o sigui, tu no estàs experimentant el que estan experimentant els protagonistes. Llavors, és una pel·lícula narrada d'una manera impecable, la manera com enquadra, com fa la composició dels planos, com juga amb el fort de camp, amb el desenfocs, com et va provocant un estat d'ansietat amb un increscendo molt asfixiant. Jo crec que és increïble el que fa Shyamalan i sobretot tenint en compte que és una pel·lícula totalment independent. Diguem que és una d'aquestes pel·lícules que si tu havies perdut una miqueta la fe amb el cinema que estaves veient darrerament, a no ser que siguis simplement un fan dels blockbusters de superherois, pel·lícules, no ens enganyem, tontorrones que et fan passar una bona estona, però no gran cosa més, doncs s'ha de dir que en base al que hem pogut anar veient en cinemes aquest últim any, doncs probablement aquesta per mi sigui la primera pel·lícula que a mi em reconcilia i que em retorna la fe, em dir, està tornant al cinema autèntic, aquell cinema que et deixa una empremta i que si et dediques a aquest món, si tens una mica aquesta espurna creativa, si tens les ganes d'explicar històries, doncs llavors quan veus pel·lícules com la que ens ocupa en aquest cas, la de All, doncs t'inspira. O sigui, és una pel·lícula inspiradora, és una pel·lícula que et contagia les ganes de narrar històries amb una càmera. És que surts del cine i t'entren ganes d'agafar el mòbil o una càmera i posar-te a gravar alguna cosa i explicar alguna història. És el que realment crec que a mi personalment m'ha acabat transmetent aquesta pel·lícula. O sigui, és increïble. La capacitat de contagiar-te, de fer-te sentir bé al mateix temps que t'està explicant una història molt tràgica i que et contagia les ganes de crear, que et contagia les ganes d'explicar històries. És una pel·lícula que t'explica una història que et transcendeix. És a dir, la càrrega existencial, la poètica, com ja he destacat abans, narrativa, té un punt d'exageració en els personatges, perquè clar, la pel·lícula es va tornant cada vegada més retorçada i no ho dic figuradament, o sigui, hi ha parts de la història en la que els personatges, aquest pas del temps accelerat que experimenten, doncs els va retorçant la psicologia, les emocions, inclús hi ha moments de terror pur en el que acaba afectant els cossos d'una manera impactant. Sempre he sigut molt fan de totes les obres del Shyamalan, inclús de les més vilipendiades, inclús de les més fluixes, si voleu. No ens enganyem, no totes les pel·lícules d'ell són obres mestres, però tot i sent un gran fan de la seva filmografia, no és un perquè sí, la pel·lícula val molt la pena, és una pel·lícula que deixa empremta. I és una pel·lícula que val la pena, absolutament val la pena, viure-la en una sala de cinema. El que aconsegueix estar veient allò en pantalla gran crec que
és difícil d'assolir amb una pantalla petita a casa. Hi ha pel·lícules que, de debò, mereixen moltíssim, inclús més que a vegades un blockbuster superespectacular, que sí, veuràs les explosions més grans, veuràs les decapitacions més grans, però al final les pel·lícules són bastant buides. Aquesta no. Aquesta pel·lícula té una capacitat d'agafar-te, o sigui, t'absorbeix de tal manera que en els moments més catàrtics de la història, ja ben sigui perquè es tracta de moments profundament terrorífics o moments profundament emotius, de com els personatges acaben acceptant la inexorabilitat de la pròpia mort, de la decadència física, doncs ho sento, és que no puc expressar d'una altra manera. És increïble el que fa M. Night Shyamalan amb aquesta història. La recomano moltíssim. És una classe magistral de cinematografia a tots els nivells. Val molt, molt la pena. La recomano moltíssim i, bueno, qui acabi veient aquest vídeo, doncs, si vol, que confiï en la meva modesta opinió. Evidentment parlo des del meu criteri i des dels meus gustos. Fan absolut, de debò, val la pena veure aquesta pel·lícula i veure-la en cinema. All de M. Night Shyamalan. I ja està, no m'allargo més. Fins aquí el vídeo d'avui. Una abraçada ben forta, cuideu-vos molt i ens veiem aquí en el territori de la bèstia de Brühl.